Bon dia públic, bon dia companyies, bon dia empreses distribuïdores. Els programadors i programadores del circuit cultural valencià volem compartir amb tots vosaltres en este Dia Mundial del Teatre el missatge escrit pel dramaturg pakistanès Zahid Nadem amb ocasió d'este Dia Internacional. El seu missatge titulat «El teatre és un santuari», el fem nostre, i per això volem dir-vos públicament que per a tots nosaltres, per als programadors i programadores del circuit cultural valencià, el teatre no s'atura, s'ajorna. És un gran honor per a mi escriure el missatge del Dia Mundial del Teatre de 2020. És un sentiment humil, però també una sensació emocionant pensar que el teatre pakistanès i el mateix Pakistan han sigut reconeguts per l'Institut Internacional del Teatre, l'ens mundial de teatre més influent i representatiu del nostre temps. Este honor es también un homenaje a Madiha Gauhar, icono del teatro y fundadora del Ashaka Theatre, también mi compañera de vida que murió hace 2 años. El equipo de Ashaka ha recorrido un largo y difícil camino, literalmente desde la calle hasta el teatro. Però és també la història de moltes companyies de teatre, n'estic segur. Mai és fàcil, gens fàcil flotar i navegar alhora. Sempre és un conflicte. Vinc d'un país predominantment musulmà, que ha experimentat diverses dictadures militars, l'horrible atac d'extremistes religiosos i 3 guerres amb la veïna Índia, amb qui compartim milers d'anys d'història i herència. Avui dia encara vivim en por d'una guerra real amb el nostre veí bessó, fins i tot una guerra nuclear, ja que els 2 països tenen armes nuclears. De vegades, diguem en broma, els mals moments són un bon moment per al teatre. No hi ha cap mena de desafiament a afrontar, contradiccions a exposar i status quo a subvertir. El meu grup de teatre, Ajoca i jo, fa més de 36 anys que caminem per aquesta zona. De fet, es considera la corda fluixa, mantenir l'equilibri entre l'educació i l'entreteniment, entre buscar i aprendre del passat i preparar-se per al futur. Entre expressió lliure creativa i espectacles aventurers amb discurs, entre teatre socialment crític i econòmicament viable, entre arribar a les masses i ser avantguardista. Es pot dir que un creador de teatre ha de ser un bruixot, un mag. A Pakistan és clara la divisió existent entre allò sagrat i allò profà. Per als profans no hi ha espai per al qüestionament religiós, mentre que per a allò sacre no hi ha possibilitat de debat obert o de noves idees. De fet, l'establiment conservador considera l'art i la cultura fora dels límits dels seus jocs sagrats. Per tant, el terreny de joc dels artistes d'escena ha estat com una cursa d'obstacles. Primer, han de demostrar les seues credencials com a bons musulmans i ciutadans complaents. I a més, intentar establir que la dansa, la música i el teatre estan permeses a l'islam. Per tant, un gran nombre de musulmans observants s'han mostrat reticents a adoptar les arts escèniques, tot i que els elements de la dansa, la música i el teatre estan incrustats en la seva vida quotidiana. I després ens vam topar amb una subcultura que tenia el potencial de portar sagrat i profà al mateix escenari. Durante el gobierno militar en Pakistán, en la década de 1980, Ajoca estuvo organizado por un grupo de jóvenes artistas que desafiaron la dictadura a través de un teatro social y políticamente audaz de disidencia. Ellos descubrieron que sus sentimientos, su ira, su angustia, fueron asombrosamente expresados por un bardo sufí, que vivió hace unos 300 años. Este fue el gran poeta sufí Bulleh Shah. Ajoca va descobrir que podria fer declaracions políticament explosives a través de la seva poesia, desafiant l'autoritat política corrupta
i l'establiment religiós intolerant. Les autoritats podien prohibir-nos, però mai a un poeta sufí tan popular i tan venerat com ho era Suleig Saag. Descobrirem que la seva poesia era tan dramàtica i radical, així com ho era la seva vida, i que gràcies a ella va superar tot el cansament, així com el desterrament en la seva vida. Després vaig escriure Bulà, una obra de teatre sobre la vida i la lluita de Bulleh Shah. Bulà, com es refereix amorosament a les masses de tot el sud d'Àsia, provenia d'una tradició dels poetes punjabís sufís que desafiaven sense por, a través de la poesia i la seva pràctica, l'autoritat dels emperadors i dels demagogs clericals. Van escriure en l'idioma de la gent i sobre les aspiracions de les masses. En música i dansa van trobar els camins per aconseguir una associació directa entre l'ésser humà i Déu, tot obviant amb menyspreu els intermediaris religiosos explotadors. Van desafiar les divisions de gènere i classe i van mirar al planeta amb meravella, com a manifestació del Totpoderós. L'Arts Council de Lahore va rebutjar el guió en considerar que no es tractava d'una obra de teatre, sinó simplement d'una biografia. No obstant això, quan l'obra es va presentar en un lloc alternatiu, l'Institut Goethe, l'audiència va veure, va entendre i va apreciar el simbolisme en la vida i la poesia del poeta del poble. Es van identificar completament amb la seva vida i el seu temps i vam observar els paral·lels amb les seues pròpies vides i el seu temps. Aquell dia, l'any 2001, va néixer un nou tipus de teatre. La música qawwali devocional, el ball del sufí d'amal i la recitació inspiradora de poesia, fins i tot el cantant de fikir meditatiu, van esdevenir part de l'obra. Un grup de sikhs que eren a la ciutat per assistir a una conferència de Punjabi i havien aparegut per veure l'obra, van envair l'escenari al final, abraçant i besant els intèrprets i plorant. Van compartir escenari per primera vegada amb els punjabis musulmans després de la divisió de l'Índia el 1949, que havia donat com a resultat la partició del Punjab en 2 estats. Bulleh Shah els era tan estimat com els punjabis musulmans, perquè els sufís transcendeixen les divisions religioses o comunitàries. A aquesta memorable estrena la va seguir l'Odissea índia del Bulleh Shah, primer una gira pionera per part de l'Índia del Punjab. Bulleh es va representar per tot el llarg i ample del país. Fins i tot en temps de tensions més greus entre els dos països i en llocs on el públic no sabia una sola paraula de punjabi, però estimava cada moment de l'obra. Mentre les portes per al diàleg polític i la diplomàcia es tancaven una per una, les portes de les sales de teatre i dels cors del públic indi romanien obertes. Durant la gira ioga del Punjab indi en 2004, després d'una actuació amb molt bona acollida per un públic rural de milers de persones, un ancià va adreçar-se a l'actor que feia el paper del gran sufí. El vell anava acompanyat d'un jove. El meu net està molt malament. Si us plau, li aniria bé una bendició. L'actor es va sincerar i va dir: Babaji, jo no sóc Bulleh Shah. Només sóc un actor que interpreta el seu paper. El vell va començar a plorar. Li va dir: si us plau, beneieu al meu net. Sé que es recuperarà si ho feu. Li vam suggerir a l'actor que li concedís al vell el seu desig. L'actor va fer una bendició sobre el jove. El vell va quedar satisfet. Abans de marxar, va dir aquestes paraules. Fill, no ets actor, ets una reencarnació de Bulleh Shah, el seu avatar. De sobte, va néixer un nou concepte d'actuació de teatre, on l'actor es converteix en la reencarnació del personatge que està retratant. I des de llavors ha publicat 2 col·leccions de poemes. Els intèrprets implicats en la producció expliquen
que quan comença la representació senten que l'esperit de Boulezà es troba entre ells i que l'escenari sembla haver estat elevat a un pla superior. Un estudiós indi que va escriure sobre l'obra va titular l'article així: Quan el teatre esdevé en un santuari. Soc una persona laica i el meu interès en el sufisme és principalment cultural. Estic més interessat en els aspectes artístics i performatius dels poetes sufís panjabis, però la meua audiència, que pot no ser extremista o intolerant, té fermes creences religioses. Explorar històries com la de Boulezà, i n'hi ha tantes en totes les cultures, pot convertir-se en un pont entre nosaltres, els creadors de teatre, y un públic poc reconegut pero entusiasta. Juntos podemos descubrir las dimensiones espirituales del teatro y construir puentes entre el pasado y el presente, llevando a un futuro que es el destino de todas las comunidades, creyentes o no creyentes, a actores ancianos y sus nietos. El motiu pel qual compartís la història de Boulezà i la nostra exploració d'una espècie de teatre sufí és que mentre actuem a l'escenari, de vegades ens deixem portar per la nostra filosofia del teatre, el nostre paper com a protagonista del canvi social. I quan fem això, estem deixant enrere a molta gent. En el nostre compromís amb els reptes del present, ens privem de les possibilitats d'una experiència espiritual profundament commovedora que el teatre ens pot proporcionar. En el món actual, on la intolerància, l'odi i la violència augmenten cada vegada més, les nacions semblen estar enfrontades contra altres nacions. Els creients lluiten contra altres creients i les comunitats exhiben odi contra altres comunitats. Y mientras tanto, los niños mueren de desnutrición y las madres durante el parto, debido a la falta de atención médica oportuna. Y las ideologías de odio florecen. Nuestro planeta se está hundiendo cada vez más en una catástrofe climática, y uno puede escuchar los cascos de los caballos de los 4 jinetes del apocalipsis. Hem de reomplir la nostra força espiritual, hem de lluitar contra l'apatia, la letargia, el pessimisme, l'avarícia i el menyspreu del món on vivim, del planeta on vivim. El teatre té un paper noble, per dinamitzar i mobilitzar la humanitat, per aixecar-se del seu descens a l'abisme. El teatre pot convertir l'escenari, l'espai d'actuació, en un temple, en una cosa sagrada. En el sud d'Àsia, els artistes toquen amb reverència l'escenari abans de trepitjar-lo, una antiga tradició de quan allò espiritual i cultural s'entrellaçava. És hora de recuperar eixa relació simbiòtica entre l'artista i el públic, el passat i el futur. Fer teatre pot ser un acte sagrat i els actors poden convertir-se en els avatars d'eixos rols que exerceixen. El teatre eleva l'art d'actuar a un pla espiritual més alt. El teatre té el potencial d'esdevenir un santuari i el santuari un espai d'actuació.